Som a Son Real. Estic amb en Bernat i en Josep, que són els encarregats d'aquest garroverà novell que tenen aquí. Això és un camp experimental de garrovers, no és així? Que serveix per germoplasma. És un banc d'experimentació de germoplasma. Germoplasma, ja començam. Sí, és una paraula un poc grossera, però té molt de significat. Què és un germoplasma? El germoplasma és un material que és susceptible de multiplicar-se. En el cas de les varietats, el que volem és tenir una col·lecció allà on concentrem totes les varietats. Podríem dir que en llenguatge planer són llavors vives, per dir-ho de qualque manera? Són la capacitat de tenir un arbre viu que podem trasplantar damunt un altre, no és així? Així. Exacte. Així. Una col·lecció viva. Quantes varietats de garrovers tenim en aquest camp? En aquest camp hi ha ara 46 varietats. Quant d'arbres sembrau de cada? 4. I per què 4 i no un altre nombre? Diríem és com està tipificat. A nivell d'Europa, la manera de catalogar i caracteritzar les varietats demanen com a mínim 4 arbres. Així com, per exemple, a dins l'ideari col·lectiu, planer, del poble, queda ben evident que tothom parla de varietats de figues, varietats de meldes, tothom parla de les meldes mollà, les uastres, de les figueres coll de dama, de la senyora. Jo no he sentit xerrar de varietats de garrover. Per què és que passa això? Jo crec que la varietat van persones i els pagesos empaltaven sempre la varietat del costat. I no donaven molta importància. No donaven molta importància en el nom. La garrova no era un producte primordial, era més per alimentació dels animals i això. Plus, els garrovers sempre se sembraven a puestos més dèbils de la finca. I la gent no se menjava massa el cap. És curiós perquè si anéssim per les varietats veurem que a Mallorca, segons les zones, hi ha unes varietats i hi ha unes altres. Se sembraven, com que se'n van empaltant, se sembraven un de vora. I tenien la zona de llum major, la zona de ponent, la zona de muntanya, la zona d'esplai, i tenien les seves pròpies varietats. Jo fa estona que no he estat a baix d'un garrover aixecant o tomant garroves, però cada vegada que hi som me'n recordo que el meu padrí me deia que bon arbre és el garrover, perquè quan el dic cuisses d'enguany ja té ses de l'any que ve. I aquí en podem veure un que està en aquesta situació. Garroves en té. Podem veure la producció i la floració en el mateix temps. És a dir, aquí tenim, per una banda, una garrova i per l'altra banda tenim la flor. Per què succeeix això en el garrover? Normalment els arbres fan flor, fan un fruit, després per un descans i tornen a florar. Per què el garrover simultaneja dues anyades? La floració del garrover és molt llarga, són uns 4 mesos, des d'agost fins a novembre. Si això ho juntam amb que la maduració també és molt lenta, el que passa és que s'arriben a solapar garroves en flor. És una qüestió, de temps, de la biologia pròpia del garrover. Les flors complexes molt guapes. De cada una d'aquestes no deu sortir una garrova. No, la floració, cada raïm pot fer 20 o 40 flors, moltes cauen i de les que queden arriba a quedar un 20%. Tens un floret de flors ben diferents, però. Això és perquè la floració d'aquesta espècie és el que se diu una espècie poligamotrioica. Simplement vol dir que fa 3 tipus de floració, o sigui, té 3 peus diferents en funció de la floració. Hi ha peus mascles, que són els garrovers borrers, que fan pol·len. És a dir, un peu mascle seria aquest. Això seria un arbre estams que només fa pol·len i no faria fruit. Només fa una flor masculina. I això és un arbre complet o unes branques d'aquest arbre? Un arbre, se podria empaltar, però normal que sigui un arbre mascle. Mascle. Després tindríem... Normalment les varietats tradicionals solen ser femelles, flor femenina, només flor femenina. És a dir, si tenim un sementer només amb arbres de flor femenina, també haurem de menester arbres amb flor masculina, entenc. Exactament. I això se feia tradicionalment. Sempre se deixava una proporció de garrovers borrers. L'única funció era pol·linitzador, no tenien cap producció. I després tindríem aquesta, no? I després hi ha el tercer tipus de flor, que és la flor hermafrodita, que són flors completes, tenen la part femella i la part mascle. Sabeu bé, aquí tenim l'hermafrodita que té, evidentment, té els elements femenins per a ser pol·linitzats, que són aquests, i també té els elements masculins, que són els pol·linitzadors. Exacte, els estams, sí. I això és una qüestió de varietats, entenc, no? Cada varietat, sí, pot ser d'un tipus o d'un altre. Aquí hi ha una mosca que vol ser protagonista. No, i aquestes mosques són protagonistes i també fan les funcions de pol·linitzar les flors, és a dir, conjuntament amb les baies i el vent.
Però... El vent també ajuda, però sobretot els insectes. També, però els insectes són els vectors, són els més importants. És a dir, si tenim els insectes com a pol·linitzadors, haurem d'anar en cura amb els insecticides, supos. Amb això tenim sort, perquè el cultiu del garrover està dins cultius bastant extensius on no se practica l'agricultura química, és a dir, que hi hagi una salut ecològica, com normal. Considereu que se sembra que el cultiu del garrover és important per la nostra terra? És un cultiu que té futur, molt adaptat a cultiu ecològic, sostenible, molt resistent a sequera i malalties. Poca aigua de menester? Deu ser l'única espècie que queda de fruiter resistent o que no li afecta la xilela. Que no és poc, avui dia. Que avui en dia és un objectiu principal, anar a cercar aquest tipus de cultius. Ja ho veus, hem après molt més del cultiu d'aquest arbre imprescindible per al nostre entorn. A més, plantacions com aquestes me fan agafar coratge perquè poden servir de saba nova per nodrir els nostres camps.